And she dared herself to rage every time she stopped looking down. And then the ad in the paper said dreams come true. Just get downtown and see you know who. If you know how to rage, then we want you. She bought an audition dress and a mean floor in the Redlands Mall. She nearly died when the sales girl said, you know, that dressing kind of makes you look tall. And then she got up this morning and waited in the queue. And they said, sit here until we call for you. There's dreamers in front who queued up to be all the rage. And out tonight, all that rage in black and white, in the public eye and out of sight. Some said, never mind her, just get yourself downtown. When her sister said, hey, give it up, baby, it'll never work out. Now she's in a folding chair against a fake, fake wall. As the sun goes down outside the window, it's hard, and she can't lose her shit. Hola, sóc Lluís Massarrada, batxillerat tecnològic del Vallès i Nambó. Hola, em dic Aina Almunia i ara estic fent el batxillerat social. Hola, sóc la Lore Guillén, del científic de primer A. Jo sóc l'Adrià Cabot, també del científic de primer A. M'ha semblat molt original l'estar al sostre, que també pots pensar en mirar el sostre com mirar més enllà, com també referència a l'infinit. A veure, a mi això que estiguin volant m'agrada, perquè és algo diferent, no? Sí, és impacte, saps? Tot, o sigui, el fet que estigui tot, bueno, totes les gomes cap, a, o sigui, cap al mig, agafades amb la columna i les fotos petjant allà, que és molt maco. Sí, senzill i molt maco. També com més així, com més ecològic, diríem, no amb plàstic o el filferro típic. No es veu a tot arreu, o sigui, no és el típic que està en una paret allà enganxat, sinó les gomes queden... Ho fan no monòton, saps?